Joaquim Forn i l'Oriol Junqueras estan en presó preventiva. I el mateix dia que fa un any d'aquest empresonament de tot el govern i del manteniment a la presó de manera contínua del vicepresident del govern, Oriol Junqueras, i l'anterior conseller d'interior, el Joaquim Forn, coneixem els escrits d'acusació de la Fiscalia de l'Advocacia de l'Estat, les diferents acusacions. El que hem vist avui és que l'escrit de l'acusació demana penes màximes per rebel·lió, després de tanta especulació de gestos, de rebaixes, de que no s'aniria penes màximes, doncs hem visualitzat que tot això eren especulacions i que aquesta operació d'estat, que és una veritable operació d'estat, no té aturador i s'ha concretat amb unes acusacions de rebel·lió que van de la pena màxima dels 25 anys que marca el Codi Penal. En concret, el vicepresident del govern. El nostre anterior president, Jordi Sánchez, que és a la presó i que és acusat com a president de l'Assemblea, perquè era el president de l'Assemblea quan es va organitzar el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, se li demanen 17 anys, així com a la Carme Forcadell, la presidenta del Parlament i anterior presidenta de l'Assemblea. I 17 anys també se li demanen al president de l'entitat amiga i germana de l'Assemblea, Òmnium Cultural, en Jordi Cuixart. És evident que la Fiscalia i que el jutge d'instrucció han estat construint un relat absolutament fals, absolutament fabulat, per poder convertir un dret universal, com és l'autodeterminació, en un delicte. Han hagut d'inventar-se una violència absolutament inexistent, de fer un relat pervers, que és el que han fet, un relat pervers, en el que acusen de violència a les víctimes de la violència policial de l'1 d'octubre. Converteixen les víctimes en responsables de la violència. Aquesta és una veritable operació d'estat, no té altre nom que aquest, que és de tot l'Estat i també hem visualitzat que és independent de qui governi a l'Estat, sigui la dreta, sigui la suposada esquerra, és igual, això és una operació d'estat que té com a objectiu fer una persecució política de l'independentisme. Un independentisme que ha aconseguit la majoria democràtica i social d'aquest país per vies exclusivament democràtiques i pacífiques i basant-se sempre en drets fonamentals, drets universals, com és el dret d'autodeterminació que està reconegut en l'article 1 del Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides. Per acabar amb l'independentisme, per impedir l'exercici, el lliure exercici de l'autodeterminació de Catalunya, l'estat espanyol està disposat a vulnerar tota una sèrie de drets fonamentals. Ho van fer amb caràcter previ a l'1 d'octubre, prohibint manifestacions, vulnerant la llibertat d'expressió, vulnerant la llibertat d'opinió, vulnerant la llibertat de comunicació tancant webs. Ho van fer durant l'1 d'octubre exercint la violència policial i a partir d'aquell moment i des del 16 d'octubre ho han estat fent empresonant a la gent acusant-la de delictes inexistents. El que està fent l'estat espanyol és molt greu i el que farem nosaltres des de l'Assemblea és, en primer lloc, una campanya de denúncia nacional i internacional d'aquest judici de la vergonya i d'aquesta operació d'estat que és vergonyosa. Com deia avui mateix un periodista francès molt prestigiós, el Jean Cafemer, que és el corresponsal de Libération a Brussel·les, ara s'entén per què cap jutge europeu no va entregar cap dels nostres exiliats a l'estat espanyol, perquè sabien que se'ls acusaria d'una violència inexistent pel simple fet de demanar la independència del seu poble. I això és el que farem. Utilitzar al màxim aquest judici com a altaveu de denúncia internacional d'aquesta poca qualitat democràtica d'aquest estat, d'aquest autoritarisme i d'aquesta concepció venjativa de les institucions de l'estat. A banda, per tant, en aquest sentit, el que nosaltres farem amb aquesta campanya nacional i internacional, que inclourà també mobilitzacions a les principals capitals europees i que s'establirà en diferents fases, inici del judici, seguiment del judici,
sentències, el que farem també és continuar de manera incansable i de manera persistent treballant pel nostre objectiu polític, el de l'Assemblea, que no és altre que el de la independència del nostre país. Per què? Doncs perquè, per tots els motius que teníem abans, ara se'ls hi afegeix un altre. Aquesta independència és més urgent i més necessària que mai. Aquesta República Catalana és més urgent i més necessària que mai perquè és l'única capaç de garantir drets fonamentals, les llibertats fonamentals de tothom, de tots i cadascun dels ciutadans d'aquest país. I és la que, amb tota seguretat, seria capaç d'alliberar els presos i de permetre el retorn dels exiliats. Per tant, en aquest sentit, des de l'Assemblea, i com ja hem aprovat en el nostre pla estratègic, treballarem per fer una unitat estratègica per fer efectiva la independència. Treballarem també des de la societat civil per preparar-nos i per enfortir-nos pel següent embat, perquè arribarà aquest moment en què tornarem a plantejar el conflicte amb tota la seva intensitat. I a l'estat espanyol li diem que ens trobarà alçats i preparats per defensar aquestes llibertats i per defensar la independència. Que si es creuen que posant els expresidents de l'Assemblea a la presó, que si es pensen que condemnant-los, acusant-los i eventualment condemnant-los a penes de molts anys de presó ens aturaran, estan molt equivocats. El que fa aquest escrit d'acusació i el que fa aquesta actuació de l'Estat i de les institucions de l'Estat és donar-nos més força i més energia que mai. Sabem molt certament que aquesta independència la necessitem més que mai i la necessitem el més aviat possible. Per tant, això no ens atura, al contrari. A l'estat espanyol li diem que des de l'Assemblea Nacional Catalana, a qui han convertit i han singularitzat d'alguna manera amb aquest any de més que li demanen al president de l'Assemblea Nacional Catalana, aquest any de més que li demanen al president d'Òmnium Cultural en relació als consellers del govern i amb aquest any de més que li demanen a la presidenta del Parlament, aquí en tots els escrits que hi ha consideren que és un agreujant per ella haver estat presidenta de l'Assemblea, doncs el que fem és dir-los que això no només no ens atura, sinó que ens dona energia, ens dona força, ens dona coratge i ens farà avançar fins a aconseguir la nostra llibertat col·lectiva, que no és altra que veure plenament efectiva una república catalana dels drets i les llibertats per a tothom. Moltes gràcies. Sí, yo vull preguntar. La advocacia del Estat demana gairebé la meitat de les penes que demana la Fiscalia. Us sembla significatiu? No, això em sembla que és el típic joc característic de l'esquerra espanyola, que és aquest joc de trilers, en què figura que fan un gest, quan en realitat avui juristes ens deien que el paper de l'advocacia de l'Estat és bastant irrellevant en un judici d'aquest tipus. De fet, fins i tot hi ha juristes que qüestionen que l'advocacia hagi d'intervenir, perquè l'advocacia en els judicis el que actua és en defensa dels interessos de l'administració pública. A mi em sembla que això és un joc que els hi permet aquesta figura de poli bo i poli dolent que tradicionalment la dreta i l'esquerra espanyola s'intercanvien. En un judici com aquest, la importància la té l'escrit d'acusació de la Fiscalia. El determinant és què demana la Fiscalia per un jutge. I aquests jocs en què ara la dreta espanyola i Ciutadans i el senyor Casado podran sortir i dir mira el que fa el PSOE, que no sé què, l'advocacia de l'Estat, i el PSOE, el govern de l'Estat del PSOE, fer veure que ha fet alguna cosa amb aquesta petició, diguem-ne, de sedició de l'advocacia, és que creiem que no cal ni comentar-ho, perquè és irrellevant i, a banda, és entrar en el joc que ells volen. No hi ha cap delicte. Organitzar un referèndum d'autodeterminació no és un delicte, és un dret. No hi ha d'haver ningú a la presó